Bona tarda, confinada a tothom. Aquesta és la setmana de Sant Jordi i els Vivim del Cuento ens hem sumat a la festa i estem fent contes especials de temàtica a Sant Jordi. Per tant, els protagonistes de les nostres històries són cavallers, reis, princeses, dracs i tots aquests personatges de l'univers de Sant Jordi. Doncs bé, el conte d'avui, com a protagonistes, té un drac i el cavaller Sant Jordi. I diu que resulta que el cavaller Jordi acabava de fer el que fa el cavaller Sant Jordi, que és matar dracs ferotges i feréstecs que atemoreixen a tota la població. Tot just acabava d'alliberar la princesa, que es troba allà mateix a la cova del drac pensant què és el següent que farà, perquè fa dies que no ha sentit cap notícia de cap drac ferotge més. I està allà pensant què farà. Tot d'una se li acudeix que, mireu, escolta, mai no havia estat en el cau d'un drac, o sigui que mirarà una mica com viuen els dracs, perquè total, escolta, sempre va bé conèixer el teu enemic, no? Diuen, i es dedica allà, doncs, a mirar, a veure, el drac per aquí té això, per allà té allò, i de cop i volta, es troba una cosa que no havia vist mai. Mira, ho havia sentit a dir, això, però mai s'hagués imaginat que ell de debò ho trobaria. I és que es veu que els dracs, per tenir dragonets, posen ous, però ell pas que no havia vist mai cap. No, cap ni un n'havia vist. I així és que avui ha trobat el primer ou de drac de tota la seva vida. I mireu, és aquest. I mira que és xulo, perquè mireu, fixeu-vos, és de colors, té quadrats, caram, tants anys que em dedico a fer de matar dracs que avui és el primer cop que trobo un ou de drac. I caram, que és bonic, I mentre està allà mirant-se l'ou de drac, una esquerda. Ai, que se'm trencarà l'ou de drac. Ai, una altra esquerda. Ai, no l'hauria d'haver tocat. Ai, i es trenca. I d'allà dins... Un dragonet petit que plora. Menja! Ai, que em sembla que el pobre drac té ganona. Menjar! Mama! Menjar! Jo? Mama? Sí! Menjar! Però jo tinc cara de ser la teva mare? Sí! Menjar! No, que jo soc el cavaller Jordi i... Ai, ara com li explico el que acabo de fer aquest drac que deu ser la seva mare i pobrissó. Menjar! No, jo no puc donar pit, no, jo no soc la teva mama. Què faig jo ara amb aquest drac? Pobrissó, no el puc deixar aquí, mort de gana com està. I què faríeu vosaltres? No sé, què se us acut? Sí, jo crec que sí, Jo això ho veig bé, escolteu, estic d'acord, Me l'enduré a casa, no el puc deixar aquí, mort de gana i mort de por. Total, que el cavaller Jordi va agafar el drac i se'l va emportar a casa, tu. I des d'aquell dia el cavaller Jordi va passar moltes nits intentant fer dormir el dragonet. Sisplau, doncs, cada mamà he d'anar a un simposi de drac de Suècia, per favor. A més, també li donava el pit. Bueno, el pit, li donava un biberó, Li donava un biberó. I, escolteu, aquest drac s'anava fent gran i formós. Tal que una vegada ja s'havia fet gran, doncs, allò dels biberons, doncs ja no funcionava. I, escolteu, l'única cosa que li calmava la gana pobrissó meu eren els bistecs de senglar. Però, clar, el cavaller Jordi havia d'anar a caçar els bistecs de dracs, el bistec de senglar pel drac, i el drac volia anar amb ell. I, clar, se li posava dalt de tot del casc, i quan els porcs senglars es quedaven parats i veien el cavaller Jordi dalt de tot un cavall, amb el dragonet damunt del tot del cap, escolteu, sortien cames, ajudeu-me, i el pobre cavaller Jordi li costava un munt atrapar senglars. Total, que també, doncs, el cavaller Jordi li va haver d'ensenyar totes aquelles coses que fan els dracs. Mira, dragolí, avui t'ensenyaré una cosa que has d'aprendre a fer. Sí, t'ensenyaré una cosa que has de fer. Sí, t'ensenyaré una cosa que has de fer. Mira, els dracs, què? Sí, els dracs, què? Sí, un pacient, ostres, quin pacient que és aquest drac. Els dracs saben treure foc per la boca. Ah, sí? Sí. Mira, és molt senzill. Tu has d'agafar aire,
has d'agafar aire i aleshores el treus i sortirà foc. Oh, sí? Sí. Mira, jo faig una prova, Mira, atenció, Atenció. Uala! Jo també ho vull fer. Mira una altra vegada, 1, 2, 3. Uau, que xulo! I el drac, sí, va fer una prova d'agafar aire i... Uau, que guai! Molt de drac! Sí, visca! I així, escolteu, van anar passant els anys, vinga a treure foc, vinga ell, el cavaller Jordi, anar-se'n de viatges, i el Dragolí era una mica entremaliadot, una mica entremaliadot i es quedava per casa i sempre organitzava alguna, però bé, el cas és que el Dragolí va anar creixent fins que es va fer un dragonàs, Veieu que maco i formós? Ja no tenia aquella veu de pito, no. Ara tenia una veu així profunda. I, escolteu, va arribar el dia que el cavaller Jordi li va haver d'ensenyar allò que tot bon drac ha de saber fer. Que no sabeu què és? No és menjar persones, ni tan sols és menjar vaques. No és això, tampoc. Va, home, que ho heu de saber. Qui ho ha dit? Sí, és volar! Doncs molt bé, me'l va agafar pobrissó meu i se'l va portar dalt de tot, de la torre d'un campanar. Escolta, Jordi, per què m'has pujat aquí dalt? Doncs, estimat meu, avui és el dia que has d'aprendre a volar. Volar? Vols dir que sóc molt gros jo per volar, Sí, ja veuràs, avui aprendràs a volar. I per què hem vingut dalt de tot d'un campanar? Doncs perquè és molt amunt i d'aquí segur que podràs volar. I com ho farem, això? Sabeu quina és la meva idea? L'empento de dalt de tot del campanar, que obri les ales i que comenci a volar. Jo no sé com ensenyar a volar. Jo sé matar dracs, però no sé fer volar els dracs. No sé com n'aprenen. Què? Ho provem? Sí o no? Vale, vinga. Doncs mira, molt senzill, dragonet meu. Quan jo es digui la de 3... Bueno, de fet, mira, posa't ben bé aquí la punta. Va, sí, perfecte. Així està bé, Jordi? Sí, així està bé, dragonet. Et poses aquí la punta i quan jo conti 3, obres les ales i comences a volar. No estàs segur que podré volar? Home, bé que ets un drac, oi? Oi que és un drac? Doncs segur que podràs volar, ja ho veuràs. Doncs què, comptem 3? Vinga, tots amb mi, 1, 2, 3. Va obrir les ales i el cavaller Jordi per darrere el va empentar. I el dragonet va obrir les ales, va intentar volar, però... Uai, que això no funciona, Jordi! Que això no funciona! I el pobre em va anar a parar damunt d'un esbarger. Jordi, m'has enganyat, m'he fet molt mal, m'he punxat punxes fins i tot a les ales, em fa mal aquí, em fa mal aquí, em fa mal aquí, em fa mal aquí. No vull aprendre a volar, deixa-ho estar. Ai, em sap greu, pobre, mira que l'havia d'ensenyar a volar, però ha anat malament la cosa, en fi, què hi farem? Mireu, el cavaller Jordi durant molts anys se'n va anar a simposis, se'n va anar a matar dracs ferotges, i sempre deixava el seu dragonet a casa, que com no sabia volar, des d'aquell dia li va dir cuca arrossegada, perquè sempre anava corrent a tot arreu, però no podia volar. I vet aquí que un dia que se'n va anar, el cuca arrossegada em va formar una casa, li agradava practicar això de cremar coses, i va pensar que volia canviar la decoració de la casa, i tot el dia cap aquí, tot el dia cap allà, ho va cremar tot. Quan el cavaller Jordi va tornar a casa, això no pot seguir, cuca arrossegada, m'ho has cremat tot, ara he de fer mobles nous, que això és un disbarat. Oi, és que pensava que t'agradaria una decoració nova, no t'agrada pas? Home, vosaltres us agradaria trobar-vos el llit cremat, el matalàs cremat, fins i tot la tassa del vàter me l'ha cremat. Escolteu, que això de tenir una tapa negra a mi no m'agrada, tu, escolta'm, a mi m'agraden blanques. Així res, no t'agrada? No, no m'agrada. I ja no és la primera vegada que em fas coses d'aquestes. Oi, em sap greu. Escolteu una cosa, no m'agrada, però escolteu, ja és un drac gran. La cuca arrossegada ja hauria d'espavilar-se ell sol. Veu què? Me l'enduré al bosc i el deixaré allà. Sí, ja ho sé, no està bé, però
ell és un drac, jo sóc un cavaller que mata dracs, això tard o d'hora s'havia d'acabar, no? Sí, ja ho sé, també em sap greu, però és el que toca. O sigui, que va agafar el cuc arrossegada. On anem, Jordi? No, anem al bosc, anem a investigar uns fenòmens estranys que allà s'ha sentit últimament que ocorren. Estàs segur, Jordi? Sí, home, sí, ja ho veuràs, tranquil. Total, se'n van anar. I quan va arribar a una clariana del bosc, cuc arrossegada, mira, et demano que vagis cap allà, sí? Perquè em sembla que han dit que era més o menys per aquella zona del Pujolet, que puja, que té uns matos, que allà és on han vist les coses més estranyes. Vols que vagi a investigar, Jordi? Sí, vés allà, sisplau. Entesos, ara hi vaig. I mentre el cuc arrossegada se n'anava cap allà, el cavaller Jordi se'l va mirar amb una cara de tristesa molt gran i se'n va anar. I el cuc arrossegada es va quedar allà pel bosc, buscant. I Jordi se'n va anar trist, molt trist, perquè això que havia fet, però molt trist. I de cop i volta es va trobar enmig d'aquell bosc, amb molts sorolls. I el cuc arrossegada també estava allà sol. Jordi, on ets? Per què m'has abandonat? Vine'm a buscar, per favor, que tinc por! Però el cavaller Jordi se n'anava i anava sentint allò molt trist perquè havia deixat el seu amic allà abandonat al mig del bosc. Però de cop i volta, en aquell bosc, també s'ha començat a fer de nit. I el cavaller Jordi, tot i ser molt valent i enfrontar-se a dracs molt perillosos, això d'estar enmig d'un bosc ple de sorolls, a mitjanit, també el tenia una mica, perdoneu la paraula, escagarrinat. I escolteu, allà el cavaller Jordi anant per mig del bosc, sentint-se tot de sorolls. Ai, que aquí em passarà una de grossa. I de cop i volta va començar a sentir sorolls molt a prop seu. I va pensar, ai, a veure si és veritat que passen coses estranyes. Ai, sento sorolls aquí darrere. Ai, què deu ser això, què deu ser? I es va pensar, va aparèixer un extraterrestre. Mi casa. No eres un extraterrestre, segur que no, perquè no existeixen. Què deu ser? I de cop i volta, d'entre uns matolls. Jordi! Escolta, cuca arrossegada, que quasi em mates d'un esglai. Escolta, això que has fet és molt lleig, M'has deixat abandonat. Sí, però és que no podíem seguir vivint junts, no ens avenim a casa. I a més tu ja has de fer la teva vida. Però això que has fet és lleig, sí o no? Sí, és molt lleig. No t'hauria d'haver abandonat enmig del bosc. Però hem de fer alguna cosa perquè no podem seguir així. Doncs saps què hauria de fer jo? T'hauria de deixar abandonat aquí enmig del bosc, com tu has fet amb mi. Oi que sí? Però escolta, jo no sóc com tu. Ah, no? No ets com jo? No. Jo t'ajudaré a sortir del bosc. I saps com ho farem? No ho sé, perquè estem els dos perduts. Jo no estic pas perdut. Jo sé perfectament el camí. Sí? Com? Mira, puges damunt meu. I així, cavaller Jordi va pujar damunt seu i el cuc arrossegada va obrir les seves ales i va començar a volar amunt. Però escolta, com és que tu saps volar? Però si tu no sabies volar. És que quan m'has abandonat allà al mig del bosc, bé que havia de trobar el camí. I per això m'he posat a volar. Bon dia! I així va ser. Com el cuc arrossegada li van canviar el nom a Vinc Volant. I tothom el va conèixer perquè volava la mar de bé. I així també va ser, com el cavaller Jordi es va salvar aquella nit i va entendre que allò que havia fet de deixar el seu amic, que era amic seu, que l'havia cuidat des de petit, abandonat allà al mig del bosc, estava també molt mal fet. I que els amics s'han de cuidar. I per això ell, cada dia de Sant Jordi, es trobava amb el seu amic, el Vinc Volant, per celebrar
la festa de Sant Jordi! Iepa! Visca! Prarararam! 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 Pa-pa-pa! Pipa-pipa-pipa! Pa-pa-pa-pa! Què? T'ho has passat bé? Sí, m'ho he passat molt bé! T'ha agradat aquest conte? Sí, m'ha agradat molt! I a vosaltres? Us ha agradat, sí o no? I, senyores i senyors, nens, nenes, avis i àvies i tothom que estigui mirant aquest vídeo, aquest és el conte de l'ou de drac i avui us l'he explicat i si us ha agradat, amb un aplaudiment em sentiré molt ben pagat. Bueno, en aquest cas, potser més que un aplaudiment, un like. En qualsevol cas, moltes gràcies i bona setmana de Sant Jordi a tothom!